Vols veure la transformació d'aquest marge de maduixes? T'ho ensenyem. Comencem traient totes les herbes que ens hi han crescut. Vigilarem de no fer malbé i arrencar malament les maduixeres perquè les volem aprofitar per un altre espai. Ja! Ben amagadeta que l'hem trobat. La deixem anar. En aquesta jardinera hi havíem cultivat maduixes, sí, i també hi havíem plantat orenga. Llavors ara el que estem fent és canviar-les, sí, les maduixes, perquè al cap de 2-3 anys produeixen menys, llavors en plantarem unes de noves i les transplantarem a un altre espai i l'orenga igual. Un cop tret totes les herbes, el que fem és remenar amb l'aixada, sí, una mica la terra per acabar-la de descompactar i airejar-la i tot seguit a darrere hi plantarem. Un cop plantades les maduixes, el que fem és fer una petita capa d'encoixinat que ens servirà perquè quan surtin les maduixes no se'ns podreixin al tocar el terra. Check!